El Màster Oficial en Gestió i Avaluació de la Intervenció per a la Transformació Social és un programa de formació innovador que té per objectiu formar a professionals en competències per a la gestió i avaluació de les intervencions psicosocials i educatives. Aquest màster vol aportar coneixements a aquelles persones que desitgen treballar o investigar en l'àmbit psicosocial i educatiu des d'un enfocament de la gestió i avaluació de l'acció, amb l'objectiu de millorar el desenvolupament de la seva intervenció o investigació. Els principals eixos formatius es centren en els fonaments científics i professionals de la innovació social, la gestió, el diagnòstic i l'avaluació de la intervenció psicosocial, les metodologies per a la planificació i gestió dels recursos per a la transformació social, l'enfortiment del capital social, gestió de talent i del coneixement i empoderament i lideratge d'equips, els contextos socials de la intervenció psicoeducativa, bones pràctiques i recursos. Aquest màster està dirigit a persones vinculades a projectes i programes d'intervenció psicosocioeducativa en general, responsables públics i funcionaris de l'administració pública en general, professionals del tercer sector que es dediquen a l'acció psicosocial i educativa, llicenciats, diplomats i graduats de l'àmbit de les ciències socials i de la salut, educació social, infermeria, psicologia, sociologia, teràpia ocupacional, treball social. Per completar els estudis s'han de realitzar 60 crèdits que es poden fer en un any. A més, els estudis s'imparteixen de manera semipresencial i s'ofereixen en català i castellà, obrint els estudis a estudiants catalans, espanyols, europeus i internacionals, sobretot d'Amèrica Llatina. El Màster Oficial en Gestió i Avaluació de la Intervenció per a la Transformació Social de la Universitat de Lleida ofereix classes virtuals en directe, metodologies docents innovadores, atenció personalitzada one-to-one i uns continguts basats en els criteris acadèmics i professionals d'experts en el sector de la intervenció que afavoriran l'èxit dels estudiants en el món professional.